S'han suspès les classes a 17 municipis de Mallorca. És una mesura de prevenció per evitar el màxim possible els desplaçaments en cotxe, especialment a la Serra de Tramuntana. Preocupa sobretot el vent, que bufa fort. Anem en directe fins a Sóller. Marc Puigcerver, bon dia. Quina és la situació? La situació en aquests moments és complicada aquí al port de Sóller. Plou amb intensitat, no ha deixat de ploure en tot el dia, però el que més podem destacar, el més significatiu, és el fort vent que fa. S'han registrat ràfegues de fins a 104 km per hora a la Serra d'Alfàbia. Temporal també a la mà, amb ones que arriben als 3 metres d'alçada. El torrent, com veus, baixen plens de vessar a la Serra de Tramuntana. És el cas d'aquest torrent major del port de Sóller. Des de l'U2 ens informen que no hi ha incidències importants a destacar, però així tot, avui els infants dels col·legis de la Serra de Tramuntana no han anat a escola i ens han trobat les aules, així com veureu ara, buides. Aules buides a Vall de Mossa i la resta d'escoles de la Tramuntana per mort del temporal. La Conselleria d'Educació ha suspès les classes pel mal temps als centres de la Serra. Les escoles de Deià, Esporles i Estellencs estan tancades. També a Mancor, on ahir les goteres varen impedir fer classe amb normalitat. Ahir també estigueren tot el dia fora llum, fora calefacció i fora telèfon. A pesar de la suspensió, els equips directius d'alguns col·legis, com els de Sóller i Vall de Mossa, han acudit al centre. Han tingut els nins a casa, supos que s'han arreglat com han pogut, però que nosaltres, l'equip directiu, som aquí. Si hagués vengut qualcú, l'haguéssim matat, indubtablement. Durant tot el matí ha plogut amb intensitat a la serra, aigua i un vent molt fort que s'ha notat a la mà. La Sabonera feia a prop els esquers a Banya Albufar. A les carreteres, petits despreniments que les brigades del Consell han anat retirant de manera contínua i que han permès mantenir-les obertes al trànsit. La primera i la darrera tempesta de la tardor a la serra era molt esperada després de mesos de molt poca aigua. Si és que no ha plogut ni res, vull dir, ha sigut ara de cop. I molt bé ha plogut, és a dir, s'ha pogut aprofitar, no ha fet el mateix que Campos i en aquests puestos. Bueno, no sé si esperada, però deseada. A Sóller, la policia local i els bombers han hagut de vigilar un arbre a punt de caure de molestesa elèctrica. A la fi, l'aigua corre abundant per llits de torrents com el de Deià. I en Drach n'hi havia que no gosaven acabar d'obrir els paraigües. No, ayer estaba más suyo, ahora está lluvia y viento, es más molestante. Este es el más fuerte. Hasta este momento pues ha hecho mucha calor y ya era hora. El vent ha vinclat paraigües, s'ha aixapat branques i arbres i ha mantingut a port moltes barques de pesca d'Andratx.